El meu calibre 38, una altra foto pel meu buc, un girafull ser l'home nou i demostrar que sí que hi puc. O faig un canvi aviat, o algú pot prendre mal, res no estarà segur fins al final. Ja sé què vull ser, començaré avui, si jo vull. Em pot sortir una mica car, però hi puc sortir guanyant, molt aviat tindré la fama al meu davant. I en tots els diaris quedaré molt bé, però abans vull ser molt més. Senyora Sullivan! Sí? Soc el pare Barry Fitzgerald. Pare Fitzgerald? Que el conec? Soc nou al barri, estimada. Li faré si entro. No. No, endavant, vostè mateix. Li vindria de gust una miqueta de te. En tinc acabat de fer. I no és vostè un encant? Sí. Té simpatia cristiana. Sí, hem rebut prou mostres de simpatia cristiana últimament. D'ençà que el meu marit, Déu el tingui a la glòria, va morir fa poc. Sí, tinc greu quan vaig llegir-ho. Sentir-ho. Només vaig poder pagar una esquela de 5 línies al Times. Visc modestament en aquest pis llogat. No com els meus veïns rics, sap? No. El meu marit no era pas una persona important, pare. Treballava pel Departament de Neteja Municipal i en 38 anys... Fixi's bé, 38 anys. Només va estar malalt un dia i es va morir. Déu-n'hi-do. Segui, pare, segui. Ai, la gent famosa no n'ha escrit pas sobre ell. Cap discurs de condol ni rams de flors com els que va rebre aquella famosa actriu, Ai, mare, no me'n recordo del cap com se deia. Alexandra Gill, Exacte. I quin dret tenia ell a rebre tanta atenció? Només emocionava milions de persones. Bé, el meu marit en recollia les escombraries. Creu que això és justícia? Em sembla que se li escapa Quan un fan fet. una vaga brotulla, tothom se li en fot. En canvi, quan els escombriaires fan vaga, tota la ciutat en pateix. Una apreciació molt interessant. Senyora Sullivan, però se li Només dic escapa el que penso, pare. Sí. Sempre ho he fet i sempre ho faré. És una de les coses que en Patrick li agradaven més de mi. Segur que sí, filla. Que una miqueta més de te, pare. Au, va, si us plau, no vull que plori, no fins que mori, amb joia, amén. Amén. Ells han anat, et cal ser forta, que per ser morta et falta algun temps. Que bonic, pare. Espera! N'hi ha més. Ai, perdoni, pare, endavant. Ets a punt d'arribar molt amunt, amor, a punt d'arribar molt amunt, trobar el paradís on poder ser feliç. Ai, sí. Ets a punt d'arribar-hi, a punt d'arribar-hi, a punt d'arribar molt amunt. Sí, pare, sí, però és que falta una eternitat per ser amb ell. I mirin, aquí assegut... Jo he perdut la meva mare. Ai, Déu se l'ha endut, no s'hi pot pas fer res. Fes-li un petó quan te l'atrevis. No falta gaire, aviat hi serà. Aviat, pare? Ets a punt d'arribar molt amunt, amor. A punt d'arribar molt amunt. Sí. Allà dalt del cel, ell t'hi espera amb anhel. Ets a punt d'arribar-hi, A punt d'arribar-hi, a punt d'arribar molt amunt. Ja hem cantat prou, pare. ulls com estels, llavis
de seda. Què dius? Ets Soc tan vídua? com ella que em fas enfollir. Sou tan iguals, quasi bessones. Sou dues persones amb un sol destí. Quieta, quieta! S'està No puc venir amb tu, però n'estic ben segur que ets a punt d'enrimbar-hi, a punt d'enrimbar-hi, a punt d'arribar molt amunt. Tot va prou bé, ve de moment. Ja té el meu telèfon, sap on visc, li agrado. Té el seu encant per ser una gent. Va de Gràcia Express, bastant intel·ligent. Ja hi torno a ser, és que no tinc remei. No em trobo bé. Déu meu, m'agafa fort. Estic malalt d'amor i amb sort ja no tinc cura. Però què estic fent? Segur que té un noviet amb més glamour i més prim de cintura. L'estic cagant, És un error, ja m'ho conec. sé com serà. No vull tornar a patir. No vull mentir, no dir-li no i trencar-li el cor. Segur que sí. Tu creus que sí? Només queda un dia. He quedat amb un poli. Estic marejat. Segur que s'acolloneix. Tinc una cita per demà. Tot va. Prou. Bé. Bronsky, anem cap al 18 de Riverside. Em sembla que tenim un altre homicidi. Merda! Tinc tanta mala sort, això és un embolic. De cop tinc un amic que és un psicòpata assassí. Un boig sense control, pot ser un perill constant. I qui és el poli que l'està buscant? Podria ser aquesta l'oportunitat. Amb ell puc ser algú. Ai, vostè deu ser el nou professor de ball que m'han dit que m'enviaven. Permeti'm que em presenti. Soc Ramon, sensacional ballarí graduat amb honors per l'Acadèmia Arthur Morley School, promoció del 48. Ai, estic impressionada. Gràcies, senyora Tocci. No. Si us plau, digui'm Carmela. Sí. Carmela. I de part de tots els membres de l'Acadèmia Arthur Morley School, permeti'm felicitar-la per haver obtingut una lliçó de ball gratis impartida per el vostre servidor. Oh, si us plau, vianni qui. Segui, posis còmode. Disculpi el pèl de gat, però és que estem en època de muda. Vostè m'estava dient? El nostre lema a l'escola és tothom pot transpirar, però pocs poden inspirar. Jo mateix vaig ser afortunat de tenir una dona amb talent que m'inspirés i potser vostè, senyora, podria seguir els seus passos. Ai, és massa bonic per ser veritat. Pot ser que la meva sort hagi canviat, finalment? Oh, ha tingut mals moments. Sí. 3 parelles de ball. Tots són ara amb Déu, a la gran sala de ball celestial.
Ho sento. Grazie. Sap, Ramon, no és fàcil ballar el xa-xa-xa tota sola. En Paulo va ser el meu últim... Ai, era tan fort, tan masculí, tan jove. Junts havíem de ser els reis de la pista fins que... malauradament va passar fa 2 dies. Me'n recordo com si fos ahir. Ja havíem passat a les finals. Havíem fet la nostra presentació quan de sobte... Ai, en Paulo semblava afligit. Tenia la cara blanca i les mans fredes. D'ençà que coneixia el Paulo, mai l'havia vist amb la cara blanca i les mans fredes. Li vaig dir en veu baixa: "Para, Paulo, no estàs bé!" Però ell va fer un cop de cap i va somriure d'aquella manera tan seva. Vam ballar. Els nostres peus gairebé no tocaven a terra. La música, ai, era preciosa, elevant-nos cap al cel. Jo era el paradís. I malauradament en Paulo també. Va morir als meus braços i ni me'n vaig adonar. Ens van desqualificar. Oh, va. I ets tant com en Paulo. Més o menys de la seva edat, quan... No pateixi, Carmela. La vida ens ha deixat els dos sense parella, però qui diu que la música hagi de morir? Ramon, la meva vida és a les teves mans. Estàs a les meves mans. Ets lluny dels perills de la nit que et busquen i t'envolten. Són lluny, ja no tinguis por. Ets amb mi, perdràs el sentit. Si vols acció, abraça'm. Soc bo, tot serà molt ràpid. Només tu i jo. Vine amb mi, no penso deixar-te, amor. Va, deixa't fer, rendeix dels meus encants. Et faré somiar que ets feliç si vols ser al paradís. Un ball romàntic i calent. Em poso a 100 si ets a les meves... Ai, estimat, això sembla una cançó per agradar una mare. No tens alguna cosa més forta que et faci córrer la sang? No em vinguis amb rotllos suaus, un tango fa més per mi. Agafa'm ben fort, així ballem fins caure morts. Oh, Carol! M'agraden els homes durs que aguanten un ritme intens i tenen un eco immens. Ballem fins caure morts. La vida és un joc de sort, després la mort a tots ens arriba. Saber riure en tot moment i ser conscient que encara sóc viva. Dos cors que bateguen junts, dos cossos i un sol compàs. Amb mi tens la fi en pas. Ballem fins caure. Estàs a les meves mans. Ai, ai, ai. Ets lluny dels perills de la nit que et busquen i tant. Deixa't fer, rendeix dels meus encants. Ramon! Volem ben amunt. Només tu i jo fem que sigui. Et vull veure els peus del pit. Arrapa't més fort, amor, com és que vas de tort, amor. Ballem fins a la... Surt la lluna i el moment sembla ser el perfecte. Quina lluna, però un va dubtar, he de ser directe. Haig d'anar directe. El moment de tenir el control, més a prop ja podrà anar. És moment d'actuar tot
el pas quan ja saps el que vols. Has mort pel meu petó, jo vull acció. És dissabte. T'hauria deixat dormir més estona. Ai, petó. Ai, que és guapo. Ai, el reietó de la casa. Què és aquest soroll? Quin soroll? Mama, et ve de gust esmorzar una mica? No siguis simple, Morris. Tu no saps fer l'esmorzar. Que jo no sé fer l'esmorzar. No, Com que no sé? no. Però si... No, Molt bé, doncs mira, avui m'he llevat d'hora, he agafat el teu llibre de cuina i hi havia una recepta per fer ous remenats amb la foto de l'ou, abans i després. Doncs mentre practiques el teu nou talent, potser no et faria res parlar una estoneta amb mi. No. Estava molt preocupada per tu ahir a la nit. Eren les 10 i encara no havies arribat. Mama, no t'ho vaig dir. No m'ho vas dir. Vaig haver de treballar fins tard. Ai, sí. Aquell estrangulador psicòpata una altra vegada. Sí. T'aviso, Morris, com menys hi tinguis a veure amb aquest home, molt millor. Ell no està bé. Mama, jo no puc escollir els meus casos. De totes les feines del món, ell va i s'havia de fer policia. No, policia. Detectiu. És el mateix! No, mira, si en el fons és culpa meva. Sí, no t'hauria d'haver regalat aquella disfressa de xèrif cowboy quan tenies 6 anys. Ui, però què hi té a veure, mama? Mira, li vas regalar una disfressa de Superman en Franklin quan en tenia 8 i ara no es passa el dia volant entre els edificis de Manhattan. No fiquis el teu germà a la conversa, Morris. Ja hi som. Només perquè està gelós del doctor Bramo. Uix, mama, és el teu fill. Li pots dir Franklin. Sí, guanya 5 vegades més que tu, eh? Té 2 criatures precioses i adorables i una dona. I en parlen molt sovint al New York Times, sí, no? Sí, senyor, i tant que sí, sempre que... sí. I tant que sí. No cal que m'ho passis per la cara, mama. No cal. Ai, carinyo, però si només t'estava fent una reflexió. Molt bé, doncs ja l'has feta. Va, mama. Frega. I si dic que no, què? Que em posaràs a la presó? Mama. Ai, va, deixa'm remena els ous, home. Ja ho faig. Ai, mare, ara li ha donat per remenar ous. Ja hi torna sent! El què? Aquest maleït soroll, no em diguis que no has sentit res. Les meves orelles mai no em menteixen. No. Algú canta Morris i qui canta Morris ets tu. Un soroll horrible és inconfusible, segur. Si no ho confesses tot aviat, fill meu, m'hauràs matada i Morris. Ets un assassí. No t'amaguis, Morris, vull que et quedis, Morris, amb mi. Si és que m'estimes, pot ser algú que es mor. Si m'estimes, ja estaré bé. Però jo pateixo. Ja saps que ets el fill del meu cor. Si pateixo, tu també. Molt bé, Morris.
un petit joc. Jo t'aniré fent unes preguntetes i tu em vas dient... Si ho endevino! Molt bé, Morris, on eres ahir la nit? Ous durs i ous ferrats, i ous batuts, i ous de peix, i ous al plat, amb 2 rovells les clares quasi a punt de neu, i ous rebussats, amb cianur només un punt. I ous guillotins, desquiciats ous, reprimits ous, rebentats ous, de cobert ous, cuisinart ous. No em parlis amb aquest to, Morris Bramall. És el mateix to odiós que va fer servir el teu germà Franklin just abans d'anar-se'n de casa per casar-se amb aquell horrible... Tinc bona memòria, la nit d'un divendres el teu germà gran va anar a sopar. Ai, sí, que bé que ho recordo, quina nit més llarga i fins al matí no va tornar. Jo era a la cuina, molt mal de cap, quan entra el teu germà, tot somrient. Crido, pens molt tard, i ell es posa a cantar. El nivell de sucre em va anar pujant, el Juanet Esquerra se'm va fer gran, cames varicoses, peus d'elefant i un atac lumbàlgic molt important. Algú que Ous rossos i ous duros i ous ferrats, i ous batuts, i ous de peix, i ous al plat, amb 2 rovells les clares quasi a punt de neu, i ous rebussats, amb cianur només un punt. I ous guillotins, desquiciats ous, reprimits ous, rebentats ous, de coberts ous, cuisinart. Oh, no! Que és bonica, Morris, perquè si ho és, et trencarà el cor. Mama, ja t'ho he dit, vaig estar treballant fins tard. Ah, sí, on? A la comissaria? Sí, a la comissaria. Vols que hi truqui? A on? A la comissaria. No, Doncs hi truco, apa. Mama, no et trucaràs. 911. No facis Hola, això. sóc la mare d'en Morris. Em podria passar amb el Brons? teu fill no Deixa'm em pot parlar, que vull parlar amb en Brons. No me'l telèfon. Morris. Què? Ei, aquestes no són maneres de contestar el telèfon, Morris. És per mi, Morris. Deixa'm veure qui és. Deixa'm veure si és per mi. Deixa'm, Morris, deixa'm veure... Pots callar? M'ha dit que callés. El meu propi fill va i em diu que Oh, calli. vaja, sembla que et truco en un mal moment. Potser seria millor que pengés. No ho facis. Només són problemes de família. Home, si tens problemes amb la mama, jo podria venir un moment i oferir-te els meus serveis. Morris? Ui! No és aquest el tipus d'ajuda que necessito, gràcies. Oh, vaja, quin greu. En fi, sembla que em caldrà una altra víctima abans d'aconseguir alguna cosa més que una menció raquítica al Times. I si no penges ara mateix? M'estic per... Oh, Déu meu, les cames! Què? M'han parat de circular les cames! Ai, mama, no m'espanta. Estira't. Amunt. Ei, ara mateix no... Ai, mira, t'he de deixar. Oh, vaja, sembla que en aquests moments la teva mare és la teva prioritat, oi? Morris Bramall, detectiu de segona! Ei, sense insultar, Aleshores truca al Times, Morris. Escolta, jo no negocio amb assassins. Si no vols fer per mi, fes-ho per tu i digues adéu a la segona divisió. Morris, si no penges ara mateix! Mama, fes que la mama estigui orgullosa. Ai, calla, collons! Oh, ens veiem als diaris. Ai, no pengis! Hores de part. 18 hores de part per treure això! Ja està, mama. Era l'assassí. I després de sentir-te ja està preparat per tornar a atacar. Ah, molt bé. I per què no li deixes el clau sota l'estora? Corro a dinar amb la Sara, no hi ha temps per un lloc massa
nit. Menjo només un sàndwich, res de postres ni copes de vi. La Sara vol conversa, jo ja me'n vaig, tinc assumptes pendents. Jo tinc la ment dispersa i me'n torno a la feina i arribo a temps perquè ell... Sóc a la portada d'aquests diaris i altres noticiaris, però no surto al Times. Tots estan d'acord en que sóc fantàstic, però per mi això és un càstig, perquè no surto al Times. Tinc el Times aquí al costat, però tinc por de comprovar si aquest cop hi ha aconseguit primera plana. Fins avui m'han ignorat i no tinc allò que vull. Però va, faré un cop d'ull. El Nirvana. Sí! Sí, ja sóc famós. Això sí que és vida. Si sóc tan famós, tots vindran a mi. I sabem que no vol parar. Morris Bram el va confirmar. Ell és un criminal que ens farà patir. En Morris Bram surt als titulars, en Morris surt al Times i en portada quin encant. Per fi ja té el que desitjava, però jo tot això ho canviava per estar els dos sols a un lloc tranquil, ben lluny de tot, ben lluny del cas. I mentre aquí l'espero, sola quasi desespero, quan un sonat és qui em fa competència. Oh, Morris, tria o ell o jo, amb qui et vols quedar? Però, Morris, ja sé qui perdrà. Puc perdre l'únic home que mai he estimat. I què puc fer si vull recuperar-lo? Flora, confio en la Flora, conec a la Flora avui. De viure amb el... Vaja, felicitats pel teu ascens. Suposo que va acompanyat d'una oficina nova i un augment de sou i què més? La teva brometa d'ahir a la nit m'ha portat bastants problemes. Oh, sí, Morris, la imitació és la més clara forma d'admiració, Morris. De totes formes, has vist la portada del New York Times? Ho hem aconseguit, Morris, som tot un èxit! I, Morris, no ho hauria pogut fer sense tu. Ha sortit el Times, merda, ho sabia. Per què no s'esperaven que detingués el boig? Ara que sóc famós, és amb el trobar-lo. No tinc cap pista més. La placa i un abric. 265-7A, detectiu Morris Bram, el policia de Nova York. Veig els titulars de demà. Nova York en ple se'n fotrà. Sóc jo mateix a qui he d'atrapar. Quina conya. Sempre he sabut que en triomfaria, que quan s'espavilaria jo sabia que amb el temps seria algú. Pel Franklin se'm cau la bava, però pel meu no m'ho pensava. I l'article va fins a la 21. Sóc famós, això sí que és vida. Tots tindran enveja de mi. Si ets famós, és tan important. Trismot parlant de mi, la seva mare. Quina emoció, quan ets la que tu ets el millor. No puc dir el meu nom de debò. Veureu quan sigui meu. Sé que serà meravellós. Oh, meravella. Cues de gens que van d'aquí fins al mar. Fans i fotògrafs al meu voltant. Potser escriure un best-seller o dos. Ser un actor fabulós. Si sabessin qui sóc jo. Si sabés qui és. Christopher Guest. No vull pecar d'humil, però jo sóc famós i no puc negar-ho. Si sóc tan famós, tot és molt millor. Quan ets algú
La gent vol estar més per tu i pots esperar que tot surti rodat. Quan ser tan famós és tard a la vora. Soc famós, ma mare estima. L'ara accepta. Ja ets tot un home. Ho puc resoldre per fi. Hola, mama. Espero que us agradi la pastarada. Mama, permet que et presenti la Sara. Hola, Sara! Espero que t'agradi la pastarada. Encantada de Hauria conèixer-la, estat més senyora Bra. encantada fa mitja hora, quan l'arròs encara s'hauria pogut menjar, però... Mama, hi havia retencions. No em vinguis amb retencions, Morris. L'arròs no en sap res de retencions. L'arròs només sap que quan està fet. I quan et passes, es passa. Sí, mama, ho sento. Mira, això és per tu. Bé, almenys tindrem alguna cosa per menjar, ara que has destrossat el meu arròs. Mama, pots deixar estar l'arròs, ja? És increïble. El què? En Morris me'n va parlar, però no li va fer justícia. Però què estàs dient, Sara? Senyora Bramall, no s'adona que vostè té un dels secrets millor guardats de tot Nova York? Té una caseta preciosa, és total, tan jueva. Què? Déu meu, Strike 1! Vull dir que es veu la mà d'algú que té molt bon gust. Ai, no tenia ni idea que sabessis tant sobre la nostra cultura. La religió més un tema confús. Ah, bueno. Però si el judaïsme fou bo per Jesús, perfecte. Jesús! A mi també em va bé. Oi, tant. I digue'm, Sara, m'has dit que t'agrada la casa. Raconxos i tant. Conxos, diu. Doncs t'he de dir que m'ho he decorat tot jo. Semblava cosa d'un Ai, professional. sí, Quin el talent sé, que el sé. té. Els que dissenyen em semblen pesats. Van de moderns, però són tots uns fringats. Exacte. Què més t'he de dir? T'entenc tan bé, sí. Serem amigues. Estic contenta. Estem d'acord. Mira que vaig. Indiscutible. Com és possible? Si la Sara se'n surt, deu ser sort. Baixa els peus. Què? Ha posat els peus sobre la teva tauleta. I què? No és pas la teva tauleta. Em sap molt greu, però no sap comportar-se en públic. En públic? Estic a casa meva, Sara? Ai, mama. No té remei, sempre em posa en un compromís. No, si a mi em fa exactament el mateix. Comporta't, Morris! No té maneres i és un insensat. I és molt pitjor comparat amb un fill com en Franklin. Franklin. Strike 2. Deu ser genial ser la mare d'algú com en Franklin. Deixa'm que et digui. Els metges joves com ell van molt demanats. Nena, val tot el seu pes en or. Quan va néixer van trencar Ai, el motlle. tant! Després hi ha Morris. Va, para, per Déu. Sí, que és més ridícul que un pal i jueu. Detectiu! Detectiu! Ah, Strike 3. Oh, sí, ho noto. Serem amigues. Ai, quina joia. Soc ben feliç. Nena, vaig a demanar. S'assemblen massa i a mi què em passa? Ja sé què em diria Sigmund Freud. Què? Que és el perfum celestial que ve de la cuina. Em moro per saber-ho. Prepara't bé per tastar tot una obra d'art. No ho dubto pas. Respira fons, endavant, fes un mos. Mai no he tastat un arròs tan gustosa. Prova. Brava? Deu tenir un secret. Un xic de caiena. Prou, que em moro. Creu-me, no et mentiria. Quan tinc tan clar que ja som amigues. Un goig de sogra. Un
sembla divertit. Nena, Què? la Sara i jo som... Sí, sou molt amigues. Ella t'agrada. Sí, a mi també. Oh, quina joia! I tot va prou bé. Jo ja em trobo millor. Ara Sí? I tot pot anar bé. Aquesta ocasió. Estrany, però d'alguna manera em recorda a mi. Guanyo jo. Vine, nena, que m'ajudaràs a la cuina. Potser és hora de tancar el bar de Peter, però la Sadie no tanca mai. Va, nena, entra, que ell no és aquí. Ei, ens va tan malament amb els tios que ni tan sols podem pillar l'estrangulador. Ai, va, nena, entra, que ell no és aquí, t'ho prometo. Com saps que no està amagat? Ai, què? Disfressat de conillet de peluix? Com t'he promès a baix al bar, confia en la Sadie i tot anirà bé. A més, sé on tinc amagades les ampolles. Em sembla que et convé fer un viatge a Whiskylandia. Oh, no, gràcies. Ai, digues, nena, com et deies? Curiosament, l'alcohol m'afecta la memòria. Aquí tens la meva targeta. Així no te n'oblidaràs. A veure... Galeria Flieger, Sara Stone. Sara Stone. Bé, doncs, salut. Estimada! Què porta això? Saps, nena, per mi les begudes són com molta gent. Uns complets estranys, fins que no els coneixes millor. Per això, sempre he confiat en l'amabilitat dels altres. Ai, no, nena, no deixis que la meva Blanche Dubois t'espanti. Ai, merda, i per què no s'hi va espantar tots els crítics? Ets una actriu? No m'havies dit que fossis una actriu? Sí, nena, estàs parlant amb una de les artistes més reconegudes dels escenaris més reconeguts. Encara que no tot el que he fet ha estat reconegut. Oh, és el teu nen petit. Sí. Sí, el nano va acabar en un internat. El seu pare, qui sap on? I la seva mare, arrapada a una ampolla. I tu, nena, no tens família? No, la meva mare va morir. No vaig conèixer el meu pare. I ara, bé, només tinc un amic que és detectiu de la policia, però que ja no té temps per mi. I vaig pensar que si m'arreglava una mica, doncs... Et faria cas. Bé, nena, ara la Sadie és la teva família. Ai. Ai, nena, què fas? No et volia pas mossegar? M'has espantat. Només volia consolar-te, però... Saps, serà millor que me'n vagi, No, tu no te'n vas enlloc! T'he promès una festa i la tindràs! Ai, però abans deixa que em tregui aquests refotuts talons. El que hem de passar les dones pels homes, Ai, sí. Mira, només demanaria que l'estrangulador hagués d'anar pel món amb uns d'aquests. Ja ho hauríem. L'estrangulador? Ai, sempre parlo massa. Si et fa sentir més segura, tanco la porta amb clau. No! Diuen que tancar la porta amb clau no serveix de res. La majoria de les vegades, les víctimes estaven a la mateixa habitació que ell i ni tan sols ho sabien. I qui ho diu, això? Els diaris? Els diaris. Un munt de merda, els diaris. I què més diuen? Ni més ni menys que sempre actua en el silenci de la nit. Clar que no en tenen cap prova perquè totes les víctimes són mortes. Sents alguna cosa? No. Per què? Aquest és el problema. Jo tampoc. Res. És molt estrany, no sent res. Està tot massa tranquil, no pot ser. Un punt de calma és normal.
però em sembla que tant silenci és mala senyal i res. Ni el breu cruixir del parquet, ni aquell xiuau abordant dia i nit. La nevera no sona, que estrany, ni el constant degoteig en el bany. Ostres, no és pas que això em faci por, però res. Però per què de cop tremolo de sobte? Jo ja no controlo, és molt injust. Matar-la no em ve gens de gust, quin rotllo. Si la mato m'asseguro un èxit total. Què passa si fracasso? Em sembla que avui passo sovint matar. També és un pal. Ho he de fer. Festival. Si va fer merder. Ballarem com mai cantarem ben fort tota la nit. Tota la nit. Veurem molt passant de tot. Fem el boig, no tinguem mai por. D'assassins que maten per gust només. Assassins, tio? No estava que... Oh, merda, mira què has fet! Digues, nena, t'has passat amb les hormones aquest matí? No? Per què? Per res, que m'ha semblat que la teva veu perdia una miqueta de guts. Oh, i és això! No veuràs, és que amb el meu canvi de vida i tot plegat he patit alguns moments compromesos. Res, tinc un mal pressentiment, tens un secret, ja no puc creure en tu. No són maneres de fer, va nena, jo vull més whisky, tu vols un barber, oh Déu meu! On és l'ampolla d'escoig? Ja sé el que he vist i no vull mirar més. M'emborratxo i m'oblido de tot, et prometo no dir ni un sol mot, no diré que t'he vist, no t'acostis, me fuig, tinc 6 bales per tu, i per favor, siga just, merda, no tens cabell! No. Ell ha trucat fa uns minuts, m'ha dit que em quedés aquí. No vull que contestis al telèfon, mama! Morris, m'ha dit que l'havies insultat, amenaçant parlar amb un altre policia, podries perdre el cas. Morris, m'estàs escoltant? Ara veig que has canviat del tot, Morris. No ets el fill que tenia estimat, ja no t'entenc. No t'ho vull repetir. Què t'està passant? Jo també tinc orgull. Vols que et faci un consumer? Jo no tinc el que vull. Què et preocupa? Confia en mi. Massa tard no et puc perdonar. M'has fet mal, no puc oblidar. Estaré sempre aquí, Saps el que puc aquí per tu. Ara Morris! veig que has canviat el tot. Morris! Ja no veus que has canviat Morris! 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 Tot està Morris! arriscat. Prou! Vull una vida sense crits, que em deixin tots en pau. Vull fer la meva i ser un home lliure i no un esclau. Si em faig pesada, de vegades, és només per inspirar-te a ser millor. Quin mal hi ha en això? Ja no cal que busqui més, jo sóc el delinqüent, el meu èxit l'ha pagat sang innocent. Veus tot el que he aconseguit i et sents bé per mi. Però finalment m'he decidit i és el moment que marxi d'aquí. Marxi? Què vol dir marxi? No... Ja és hora que tingui casa meva. Esclar, ja ho entenc. Típica història. Noi coneix noia, noi coneix assassí, noi abandona mare. Mama, faci el que faci. Sacrifiqui el que sacrifiqui, tu mai no en tens prou. Ai, va, doncs marxa, fill, marxa. Mira si m'importa a mi. Sí que t'importa, mama, massa que t'importa. I a mi també m'importa, si no, no m'hauria quedat aquí fins ara. Ai, ja ho sé, Morris, ja ho sé, però és que és aquest cas. Des que aquest estrangulador psicòpata ha trucat, no ho sé, és com si estigués visquent amb 2 persones. Doncs a partir d'ara, mama, viuràs tu tota sola. Però jo sóc famós i no puc negar-ho. Si sóc tan famós, tot és molt millor.
potser molestar més per tu i pots esperar que tot surti